Saba és un operador de referència en la gestió d'aparcaments i parcs logístics. Present a Europa i Llatinoamèrica amb més de 193.000 places d'aparcament i parcs logístics en ubicacions privilegiades, compta amb una plantilla de més de 1.400 persones. En la seva nova etapa, la companyia ha treballat en 3 ambiciosos objectius. La recerca de l'eficiència, una assignatura permanent per a Saba, ha permès la millora de sistemes i processos en tots els països d'activitat, afavorint així l'estalvi energètic i la reducció del consum elèctric als aparcaments. La voluntat de créixer es reflecteix en 3 operacions clau per la companyia. Novembre de 2013. Saba aconsegueix la gestió dels aparcaments del lot mediterrani d'Aena. Gener de 2014. Adjudicació de la gestió i explotació dels aparcaments en 51 estacions de ferrocarril d'Adif. Novembre de 2014. Saba s'incorpora a Bamsa, societat que gestionarà fins a 26 aparcaments al centre de Barcelona. Per ser la referència del sector, Saba s'ha hagut de reinventar comercialment, aportant un major valor afegit, augmentant la qualitat de servei als seus clients, sent pioners en el desplegament del BAT en més de 40 aparcaments, creant i implantant innovadores eines comercials i nous productes per fidelitzar els clients. Tot això ha permès a Saba créixer en número d'aparcaments, places, ingressos i EBITDA. Una evolució que continuarà en els propers anys, diversificant geogràficament la nostra activitat i afrontant nous reptes operatius, tecnològics i comercials. Volem ser més grans. Referents. Volem ser més eficients. Millors. Creiem en la mobilitat sostenible i en la innovació constant. Creiem en el que ens fa diferents.